Des del passat mes de juny, la residència Inglà de Via de Vilafranca està celebrant els seus 100 anys d'existència i per commemorar-ho ha dut a terme diferents activitats. La voluntat, com explica la seva directora, Marga Padullés, ha estat buscar el màxim d'interacció amb altres entitats de la vila. Amb els castellers de Vilafranca es va parlar de cara a l'estiu, però tenien el calendari molt complicat i es va acordar finalment celebrar-ho per Sant Miquel. I els castellers a l'estiu ho tenien complicat, després va venir la festa major i em van proposar Sant Miquel, que així tenien més camises i ara després ells continuen els seus actes i bueno, estem feliços, estem molt contents de que hagin vingut, els residents estaven emocionats, bueno, ha sigut un privilegi, la veritat. Padullés remarca que procuren que els residents facin una vida el més normal possible. El que nosaltres pretenem és que la seva vida sigui normalitzada, és a dir, que facin el mateix que farien fora i és més del que farien si estiguessin a casa, perquè no tindrien els recursos per fer-ho. Aleshores, que la gent que ha vist Castells tota la seva vida, ara perquè té una mobilitat reduïda, els pugui seguir gaudint, bueno, només veient les cares dels residents, disfrutes molt. Abans d'acabar aquest 2016, des de la residència Inglà de Via, encara tenen preparats alguns actes més per celebrar el centenari. Volem fer jornades de portes obertes, hem de tancar les dates, gravem un lip-dub que després estrenarem al fòrum, volem fer un cicle de conferències sobre envelliment actiu que també serà al fòrum. El dia 11 de novembre ve l'Escolania de Montserrat a Santa Maria, després hi haurà, és una col·laboració amb les millores de restauració de Santa Maria, però ve com a centenari de l'Inglà de Via i després volem fer un acte final. I una altra cosa que també hem fet és participar junt amb Mas Albornà amb el calendari d'aquest any, el calendari solidari. Aquest any són el col·lectiu que comparteix amb ells el calendari és la gent gran i hem estat treballant amb ells i també farem la presentació del calendari. Els castellers de Vilafranca van alçar els seus castells al pati de la residència, com un més dels actes de la celebració del patró Sant Miquel, que va tenir continuïtat després amb una missa a la Basílica de Santa Maria i amb una xerrada al Vinceum a càrrec de l'alpinista Ferran Latorre.